Ell és n'Arthur Rimbaud. Amb la seva poesia simbolista va canviar per sempre els camins del gènere poètic. Com si fos un homenatge a la companyia Iguana Teatre, li dedica el seu nou espectacle, No te'n riguis, de Rimbaud. Un retrat a la vida i obra del cèlebre poeta francès, de la mà del ball, les cançons, la comicitat i algunes gotes de melodrama. Entre que mos donava la seva vida, la seva experiència vital i el que teníem de la seva obra, han construït un espectacle d'una hora, divertit, en cançons, on contant la vida d'en Rimbaud i també juguem una mica en la seva obra poètica. A l'escenari, dos actors de Music Hall i un pianista. Cada capítol de la vida de Rimbaud és un número diferent de cabaret, un gènere poc explorat per les companyies illenques. A finals del segle XIX que sí, que se feia molt això, vull dir que s'utilitzava el cabaret perquè els poetes poguessin contar les seves coses i poguessin explicar coses que habitualment no s'explicaven a les obres de teatre convencionals. Una malaltia a una cama va acabar amb la vida de Rimbaud, amb només 37 anys a Marsella. Una vida curta però plena de poesia. Es podrà veure al Teatre del Mar de Palma des d'aquest dissabte i fins al dia 17 d'aquest mes.